van quedar sense feina perquè va atacar l'empresa allà on estàvem. Tots dos, el meu home i jo, estàvem junts a l'empresa i, esclar, al tancar, pues. I a més de pagar el lloguer allà on estàvem, vaig preferir donar-li a menjar al nen. I el van fer fora. La meva mare es va acollir, però només al nen i a mi. I el meu home pues, va anar amb la seva mare. I, bueno, va ser un trasbals pel nen, per mi. Bueno, clar, ara tornar a estar en família. El nen es va posar. Paguem bastant de lloguer, però bueno, dintre dels preus que hi he anat mirant, és del més econòmic, perquè de 800 no baixen. I a 800 euros 40 en quasi 700 és impossible. I tindre la casa com jo volia i tindre més llibertat. Pensa que porto 16 anys casada. Són molts anys. Ja, sí. I fent la meva vida sense donar explicacions. Si vull posar una cosa a un costat, la poso. Educo el nen com jo vull. Ara estem en família.